Crosses a punt, totes alhora, porta crosses, primeres mans, una roca aquí, una roca. La càmera. Vinga la resta del folre! Va. Sí. Tothom a la pinya, pates esqueres. Vinga, a darrere! Crosses! Crosses a punt, totes alhora, primeres mans i vents. Gràcies, estàs venint molt. Ve aquí dalt? Aquí, mans aquí. Vinga, manilles! A gaudir-ne tothom, Un punt fix amb la mirada i silenci. Júlia, Rafec és un palet. Aquí, vale. Torrents, deixa'm per un punt. A la vostra esquerra, tots? Vale. Torrents, deixa'm per un punt. Júlia, vinga. Sí, ja baixa. No vaig de l'esquerra. Va a l'esquerra, No vaig de l'esquerra. Vale. Bé, molt bé. Rafec es part com una mica més. Ara, Rafec, aquí. Ara no t'ha prou. Miqueta, un palet. Tots uns col·locats, ja. Tot miquetes, Ara no t'ha prou, Ara vens tu, Va, que està bé. Seguim, que està molt bé. No fem res diferent. Miquetes, miquetes. Va, que això l'entreno, Quinto Pareta! Molt bé, nois. Va, que això no l'entreno, ara veniu! Estan molt oberts, no, espatlla dreta, un pam avall. Perfecte, aquí el folre, està igual el 3.